Bon dia, moltes gràcies per convidar-nos a presentar el projecte Metaglam, una experiència pionera que pretén estudiar noves formes d'explorar, accedir i difondre el patrimoni documental. A veure... Vale. El context en el que neix Metaglam l'any 2022 és precisament la llau d'informació que patim cada vegada que busquem bibliografia, la sobresaturació que tenim de recursos. Justament, per una banda, no tenim molt clar com s'ha d'interrogar la xarxa i, per l'altra banda, tampoc estem molt segurs que aquella llista que ens ofereixen els cercadors tradicionals, aquella llista que està endreçada, respongui exactament als interessos de l'usuari i, en canvi, no sigui una llista que seguiria estratègies que res tenen a veure amb aquests interessos de l'usuari. Sembla evident que amb aquest repte d'intentar fer més humana aquests resultats, d'intentar destil·lar aquesta informació, neix Metaglam. I ara us llegeixo exactament el nom del projecte. Metaglam és un projecte d'investigació per millorar la difusió de col·leccions a través de l'enriquiment de metadades amb intel·ligència artificial i l'ús de noves formes de navegació tridimensionals. Quin és el paradigma, o sigui, quin és el punt de partida del projecte de Metaglam? Doncs justament el punt de partida és la cerca tradicional. Molts dels que estem aquí avui hem estat treballant als mostradors de referència de biblioteques, arxius, museus i sabem com d'important és el diàleg que s'estableix entre el professional i l'investigador. Aquest diàleg que ens ajuda justament a fer més pertinent a que els resultats, la cerca sigui el més acotat i, per tant, no hi hagi soroll. Preguntes que semblen banals però que són molt importants, com per exemple quin és l'abast cronològic que necessita o per exemple quin és el grau d'aprofundiment que necessita. No és el mateix, per exemple, preparar un treball final de màster sobre arquitectura a Roma, ara que està de moda, o per exemple unes vacances a Roma, o per exemple els idiomes que vostè coneix. Quin sentit té oferir bibliografia en alemany a algú que només llegeix castellà, anglès o francès. O, per exemple, oferir documents textuals si el que necessita precisament són imatges. És amb aquesta necessitat de destil·lar, de fer més acotat, que justament és el punt de partida de Metaglam. Els objectius, per tant, serien dos. Per una banda, establir noves connexions textuals utilitzant precisament intel·ligència artificial i, per l'altra banda, integrar el comportament de l'usuari. Justament amb aquestes ganes que té Metaglam de justament aprendre d'aquesta cerca bibliogràfica tradicional, en la seva fase inicial, justament va venir a la Biblioteca de Catalunya a presenciar tota una sèrie de cerques bibliogràfiques reals per incorporar aquestes necessitats tant del professional com de l'investigador en aquest projecte. Metaglam és un projecte finançat pel Ministeri de Ciència, Innovació i Universitats i també per la Unió Europea. Un dels punts forts de Metaglam és l'equip multidisciplinar que el forma. Per una banda tenim Eurecat, que és un referent tecnològic a Catalunya. Després tenim Coeli, que dir de Coeli que no sapigueu. Després tindríem el Mobile Media Content, que és especialitzat en experiències immersives, i la Biblioteca de Catalunya, això m'ho sé, nascuda l'any 1907, amb la missió de recollir, conservar i difondre el patrimoni bibliogràfic català i el relacionat també amb l'àmbit lingüístic català. Quin corpus és
el que fa servir Metaglam. Justament van ser 62 títols de revista que estaven disponibles al portal Arca del període d'avantguàrdies artístiques, és a dir, des de 1900 a 1940. Tot aquest fons era molt heterogeni perquè tenia autors diferents, matèries diferents i també idiomes diferents. Però justament aquesta heterogeneïtat i també el fet de treballar amb unitats documentals que eren blocs de números de revistes sencers ha fet que al final del projecte també s'incorpori fons documental existent en un altre repositori, que és RACO. Arca és l'Arxiu de Revistes Catalanes Antigues, que suposo que molts coneixereu, i RACO són les revistes catalanes amb accés obert, que llavors ha permès treballar amb unitats documentals diferents, o sigui, amb articles. I ara, després d'aquesta introducció, amb tots vostès, Metaglam. El que ens plantejàvem era facilitar la navegació per grans fons documentals on habitualment estem acostumats a tenir un camp de cerca on posem el que desitgem trobar i de sobte la resposta sempre acostuma a ser una quantitat ingent d'informació que ens fa difícil discernir quina és la part més important i per tant nosaltres el que vam plantejar és posem-nos al mig i entre aquesta cerca i aquest retorn de resultats anem a retornar aquests resultats de forma ordenada, és a dir, anem a agrupar aquests documents, però per agrupar-los el que volíem fer era agrupar-los pel contingut de cada un dels documents, és a dir, tenir una pila de llibres sobre història, un altre que aprofundeix més en temes generals i un altre que potser es centra en art. I eren aquests cubs que heu vist en pantalla. Com ho vam fer, això? El primer pas que vam fer en el projecte és preparar el corpus documental per poder fer aquest treball semàntic amb el contingut de dins dels documents. L'objectiu era prescindir de metadades i poder treballar amb un corpus documental cru, tal qual ens arriba, és a dir, sense una prèvia processament ni aprofitar totes aquelles característiques que a priori ja teníem però que no volíem utilitzar. Com ha comentat la Marta, el fons documental del que partíem eren publicacions entre 1900 i 1940, en la mesura del possible vinculades a les avantguardes artístiques i, com us podeu imaginar, aquests fons eren un fons absolutament heterogeni, amb composicions de pàgina impossibles, tipografies absolutament exòtiques i fins i tot molts originals. La pròpia impressió original ja era difícil d'interpretar. Quan vam agafar aquest fons i vam fer una primera exploració de les dades, ens vam trobar que moltes paraules eren irreconeixibles. Com aquest exemple de la pantalla, tenim aquí una pàgina escanejada i l'OCR que es deriva d'aquesta pàgina. Com veieu, hi ha tot de marques en vermell de paraules irreconeixibles. Això era un gran problema si el que volíem era treballar amb el contingut d'aquests documents. El primer pas per preparar aquests documents va ser desenvolupar un algoritme que netegés o millorés aquests documents per no exagerar massa l'ús de la reconstrucció de paraules. Vam descartar tots aquells documents que tenien menys d'un 70% de paraules reconeixibles i els que superaven aquest llindar els vam netejar. Què vam fer? Ens vam dedicar, evidentment de forma automàtica, a totes aquelles paraules no reconegudes, aquestes que veiem en vermell, utilitzant models de llenguatge extens, intentar reconstruir o
proposar paraules que sí que són reconeixibles i que donarien sentit a aquesta frase. I aquí a la dreta veieu el document reconstruït. Evidentment hi ha paraules que no aconseguíem reconstruir, altres que reconstruïem malament, però el que sí que aconseguíem era afegir totes aquestes de color verd que ja milloraven el document. Per tant, diguéssim, el primer punt de partida va ser preparar tot aquest fons documental. El següent pas va ser com ens posem entremig, entre aquesta cerca i aquest retorn de documents, com fem aquesta selecció que amb documents físics és molt fàcil, aquí te'n posem uns quants, aquí en posem uns altres, però amb documents digitals i de forma automatitzada vam haver de pensar com fer aquest flux. Què vam plantejar? Al començament fem una consulta i del fons documental global el que fem és extreure aquells documents que són més rellevants per aquella consulta. Més rellevants, que no vol dir estrictament que continguin aquella paraula, però sí que semànticament estan més alineats, s'hi acosten més. També podem fer cerques, quan heu vist, quan la Marta ensenyava el desplegable, hi havia com tot d'opcions, també hi ha l'opció per cerca, per incloure paraula i tal, però la idea era prescindir, perquè moltes vegades posem una paraula i el mateix, un sinònim ens serviria per incloure tot això, ens vam centrar en el tema amb una cerca semàntica. Un cop seleccionat aquest bloc documental, calia organitzar-lo semànticament i generàvem una sèrie de blocs, que aquí hi ha representats 4, però això genera automàticament en funció dels propis documents que et retorna la pregunta. Poden ser 2, 7, 6, els documents que siguin. I finalment, què calia? Explicar aquests blocs de documents. És a dir, s'havien generat uns blocs que fantàstic, però si no podem saber a priori què hi ha a cada document o de què va cada bloc de documents, doncs tampoc tenia molt sentit. Com fèiem aquesta estructuració? Primer, de dir, d'acord, el flux el veiem clar, però com aconseguim separar i tenir clars quins grups fer o si té sentit fer grups? Perquè si, per exemple, preguntem per una revista i el que ens retorna és tots els números d'aquella revista, quin sentit té separar-ho? El procés consisteix en agafem tots aquests documents, un per un, els convertim en una sèrie de valors numèrics, en uns embeddings. En la primera diapositiva on es veia l'article sobre Saulat Papaseit, heu vist a la dreta tota una sèrie de números. Allò era la conversió numèrica del contingut d'aquests documents. I un cop fet això, ja tenim tot el fons per treballar i el que fèiem és posem al mig la mateixa transformació numèrica de la pregunta i ens quedem amb els documents més similars. Un cop tots aquests documents més similars ja els tenim seleccionats, entrem com el que veuríem aquí. Això és una simplificació, reducció a una visualització 3D, tenim els documents seleccionats i a base d'anar iterant anem separant, exagerant similituds i diferències fins a poder identificar una sèrie de grups que són aquests grups inicials que podeu veure aquí. I després, de cada un d'aquests grups, es generen una sèrie, intentaré fer en el punter, si soc capaç, sí, una sèrie de categories que descriuen cada un dels documents. I el resultat és aquesta espècie d'esquema conceptual del fons de la consulta que s'ha fet, on tenim els blocs de documents. Cada bloc de documents té els seus descriptors, el número de documents que inclou, i alhora aquest canvi de color, és a dir, color blau vol dir ja no té sentit separar més aquest bloc perquè els documents estan molt compactes. En el gràfic anterior hem vist aquesta distribució, quan estan molt junts no té sentit separar-los i en canvi en els blocs de color salmó són susceptibles a ser una altra vegada separats. I tot això, diguéssim, de forma dinàmica i automàtica en funció de la pregunta que introduïu en el camp de consulta, que pot ser unes paraules clau o pot ser una pregunta, diguéssim, tipus ChatGPT, perquè el que n'extraiem és el contingut d'aquesta consulta, no les paraules, no fem cerca estricta per paraules. Alhora, com que disposàvem ja d'aquests textos nets i amb una informació molt aprofitable, també vam extreure'n, si en l'aplicació es cliquen en aquestes icones, en el cas de les persones en surten persones rellevants, això està extret automàticament de cada un d'aquests blocs. També localitzacions i institucions. Així, de forma automàtica podem entendre
cada un d'aquests blocs, no només per aquests descriptors generats automàticament, sinó també per les persones, els llocs i les organitzacions incloses. I això era el resultat d'aquesta eina de cerca que al final acabem arribant a un conjunt de documents. Quan despleguem algun d'aquests blocs, arribem a un conjunt de documents que podem fer una mirada així diagonal i dir sí, això perquè torno enrere, em torno a mirar aquell perquè potser aquelles categories m'interessaven més, però he consultat aquestes. I per concloure del projecte, unes conclusions generals del projecte, bé, el tema de la digitalització ja ha anat sortint, però extreure tota la informació que conté un objecte, un document físic i convertir-lo en digital és tot un repte i aquí hi ha molt camp per córrer, hi ha molt recorregut. Ha estat un dels... Hem dedicat molts esforços en el projecte. Després, les tecnologies de processament de llenguatge natural que han anat sortint recurrentment durant tot el matí poden ser una eina molt important per acompanyar-nos, ajudar-nos a abordar grans volums documentals que per algun lloc hem d'entrar, d'alguna manera hem de començar a esporgar i que són eines que ens poden ajudar a fer una primera aproximació, una manera d'estructurar aquesta estratègia per abordar grans fons documentals. I per últim també, que també ha anat sortint el tema del ChatGPT i aquestes eines tan eficaces i que ens retornen aquestes respostes tan acabades, que nosaltres, ens situem una mica al mig entre l'extrem de la cerca, d'aquesta cerca tradicional ja de llista, que podíem remetre'ns a Google o un cercador, una llista de documents, i l'extrem oposat, que és una única resposta hiperprocessada, concreta, que seria del ChatGPT. Ens situem al mig on intentem aprofitar veure d'aquestes dues línies. Per una banda, no perdre de vista els documents, les referències, però per altra banda, utilitzar totes aquestes eines que ens permeten entendre, processar i destriar i abordar directament el cos del text per poder abordar aquesta informació i que aquí entre aquests dos pols hi ha un recorregut que entenem que explorar per tothom que en tingui ganes. Disculpa. I jo ja per acabar, ja acabem, amb aquestes jornades que hem parlat tant de cerques màgiques, ChatGPT, sí que m'agradaria citar un bibliotecari, que és Ranganathan, que l'any 1931 ell va formular les seves 5 lleis de biblioteconomia. La segona deia a cada lector el seu llibre i la quarta era estalvieu temps als lectors. Gairebé 100 anys després, Metaglam té pràcticament la mateixa intenció. Moltes gràcies.